d'impulsar tots els punts del nostre país i, naturalment, la ciutat de Barcelona. Empènyer amunt la ciutat de Barcelona és empènyer amunt el país. Ja ho he dit el que m'ha precedit. Però és que, a més, l'alcalde de Barcelona, que és el lloc al qual aspira el nostre amic Alfred, és la segona personalitat del país, després del president de la Generalitat. El pes de l'alcalde de Barcelona és un pes polític fonamental en el futur del nostre país. D'aquest país que nosaltres, tots vosaltres i molta més gent, estem impulsant cap a la independència. Per això, un candidat a alcalde de Barcelona ha de ser una persona que tingui unes característiques. Això no ho deixem. En directe. S'ha quedat sense això. És igual. Oi que em sentiu? Sí! Però els d'allà no, Doncs el que us volia dir és que l'alcalde de Barcelona és la segona personalitat del país. I quan proposem un candidat a alcalde de Barcelona, hem d'estar segurs que és una persona que té la personalitat, les condicions i la sensibilitat per ocupar aquest lloc. Bosch és un escriptor de primer rengle. I això és una característica important en aquest país en el qual la cultura ha estat fonamental a través de tota la història, especialment de la història contemporània. No és solament un escriptor, és, a més, el representant d'Esquerra Republicana al Congrés dels Diputats de Madrid. O sigui, té una responsabilitat a l'estranger. En la personalitat de l'Alfred hi ha dos aspectes que jo voldria subratllar. Un d'intern. Ell sap treballar amb la gent i sap fer allò que el president Oriol Junqueras ens va demanar en el darrer congrés, que és incorporar la gent dels voltants del nostre partit en l'activitat d'Esquerra Republicana. De no tancar-nos, d'obrir-nos, de buscar entre tota aquesta gent que empenya en el país, de buscar uns col·laboradors de primer regle. I ell això sap fer-ho. Sap fer-ho i, a més, té sensibilitat. La sensibilitat d'un escriptor pels problemes enormes que té la gent de Barcelona en aquest moment. Alguns no pateixen, molts pateixen, i a molts s'ha d'ajudar i a molts s'ha d'incloure en les propostes polítiques per portar-los endavant, per fer
que aquesta gent que sofreix deixi Alfred, aquesta sensibilitat teva d'escriptor t'ha d'ajudar en aquesta feina, i aquesta feina és fonamental. Però hi ha, a més, un altre aspecte. L'Alfred va formar part dels membres de la candidatura de Pasqual Maragall a les Olimpíades de Barcelona del 92. I l'Alfred coneix la ciutat, coneix els racons de la ciutat i coneix, sobretot, la gent de la ciutat. I d'això ens en refiem. D'això en volem estar segurs i n'estem. Per això li donem suport. Però, a més, Barcelona té una projecció internacional. No és solament la capital de Catalunya, que sí. No és solament la ciutat de molta gent, alguns dels quals sofreixen molt, que sí. És també un símbol internacional, és també una ciutat coneguda arreu del món, estimada arreu del món, i que nosaltres ens veiem en la necessitat de tenir-hi contactes i de tenir uns tentacles que fugin del clos tancat del nostre país i de la nostra ciutat i que s'estenguin per tot el món. L'Alfred és especialista en l'Àfrica, un continent de futur. Ell ha estat catedràtic a Anglaterra. Té el món obert al seu contacte, perquè ha estat en contacte amb aquest món. No solament ha sentit parlar de l'estranger. Moltes ciutats d'aquest món han estat trepitjades per ell. I això enriqueix extraordinàriament la seva persona. Jo crec que ell és una persona que continuarà en el futur la grandíssima tradició dels alcaldes republicans de Barcelona, del Jaume Aiguader, del Carles Pissunyer. Aquesta tradició és la d'un partit que no ha nascut ahir. És un partit que té una llarga trajectòria i una trajectòria de govern, de penetrar en els llocs de govern i intentar transformar la societat. Això és el que va fer a l'època republicana els governs d'Esquerra Republicana de Catalunya. I això és el que ha d'ajudar l'Alfred a plantar-se al davant del seu opositor per ser el pendant de l'alcalde Trias. No podem triar un jovenet. Necessitem triar una persona amb experiència també política. Ell la porta, com hem dit, a l'estranger, que fa temps que hi treballa. Aquesta teva qualitat, Alfred, que et situa en la llista dels grans alcaldes del futur, és la que desitgem que sigui la teva realitat en aquesta candidatura que avui comença.